Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts al Picalletres de Canal Reus Televisió. Avui tenim la primera de les dues semifinals del concurs. Per arribar fins aquí hem fet un total de 10 programes i han sigut 20 els centres que han passat pel concurs per enfrontar-se entre ells i demostrar-nos setmana rere setmana el seu gran nivell de català lletrejant paraules. Ja els coneixeu, avui per una banda tenim a la Phoebe, a la Berta i a la Marta, que tornen per disputar aquesta primera semifinal representant el grup A del Col·legi Pare Manyanet. I d'altra banda, també els coneixeu, la Paula, l'Ariadna i el David, que juguen de nou representant el grup B del Col·legi La Presentació, tots els centres de Reus, i m'agradaria rebre'ls amb aquest fort aplaudiment. Com esteu? Sí? Bé, contents, no? Sí. Primera semifinal. D'aquí recordem que sortirà el primer finalista que disputarem doncs, la final del Picalletres d'enguany d'aquí dues setmanes. I, si us sembla, ja no m'allargo més i anem a veure qui passa amb aquesta gran final d'enguany. D'acord? Doncs vinga, som-hi. Comencem, com sempre, i ho fem amb el primer nivell. Primer nivell, ja ho sabeu, 10 punts, màxim de 5 lletres per cada paraula. Phoebe, si et sembla, comencem amb tu. Sí. I ens lletrejaràs la paraula boxa. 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 B alta, O, X, E. Incorrecte. Aquesta paraula s'acaba amb A, no pas amb E. Amb A, no amb E, d'acord? Un aplaudiment per la Phoebe. Va, vinga, seguim. Per això tenim aquest comodí, per seguir jugant. Paula, per 10 punts més, monyo, monyo. Monyo. M-O-N-Y-O. Molt bé, Paula. Berta. Pelut, pelut. Pelut. P-E-L-U-T. Molt bé, Berta. Seguim amb l'Ariadna. Rubí, rubí. Rubí. R-O-B i amb accent tancat. Molt bé, Ariadna. Marta. Alaró. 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 A-L-E-R-O amb accent tancat. Molt bé, Marta. I acabem aquest primer nivell amb el David, que ens lletrejarà futur. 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 F-U-T-U-R. Sí, senyor David, un fort aplaudiment per tots ells. Superem aquest primer nivell i passem al segon nivell. Segon nivell, 20 punts per cada paraula lletrejada correctament. Ja ho sabeu, comencem amb la Phoebe, com sempre. Submarí, submarí. Submarí. S-U-B-M-A-R-I amb accent tancat. Ara sí, Phoebe, molt bé. Vinga, Paula. Campió, campió. Campió. C-A-M-P-I-O amb accent tancat. Molt bé, Berta. Saviesa. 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 S-A-V-I-E-S-A. Molt bé, Berta. Ariadna, ennegrit, ennegrit. Ennegrit. E-N-N-E-G-R-I-T. Molt bé, Ariadna. Marta, immediat, immediat. Immediat. I-M-M-E-D-I-A-T. Molt bé, Marta. Tanquem aquest segon nivell amb el David, que ens lletrejarà simpatia. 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 S-I-M-P-A-T-I-A. Molt bé, David. Un aplaudiment. Fantàstic. Com es nota que hi ha nivell, eh? Tenim, recordem avui, dos dels primers semifinalistes i, clar, es passen els primers nivells com si res. Passem a la primera de les proves lingüístiques. Com ja sabeu, l'embarbussament. Un per cadascun dels dos equips. Gràcies per aquest públic tan generós, avui. A veure, torneu-nos a aplaudir una mica. I als vostres companys. Gràcies, gràcies. L'embarbussament. Sabeu que és una prova que no hi ha opció de rebot. S'ha de llegir correctament la frase embarbussada que plantegem als nostres concursants. I són 25 punts els que hi ha en joc. Som-hi. Col·legi Pare Manyanet. Berta, quan vulguis. La triatleta de Torelló està trista perquè ha trigat tant a l'últim tram de la triatló.
Molt bé, Berta. Un aplaudiment per la Berta. Fantàstic. I ara és el torn de la Paula o Ariadna. Paula, endavant. El violí de Nyiguinyoc i Bolognès grinyola i fa nyingu-nyingu. Quin nyap de violí. Molt bé, Paula. 25 punts que s'afegeixen a cada una de les dues bandes. Molt bé, fantàstic. Ara sí, passem al tercer nivell. Tercer nivell, 30 punts en joc, màxim de 10 lletres per paraula. Phoebe, som-hi. Turbulència, turbulència. Pista. Hi ha pista. Encara aquí. No et puc donar ajuda aquí. Fins al quart nivell, Phoebe. Et puc repetir la paraula, això sí. Sí, sisplau. Turbulència. Turbulència. T-U-R-B-U-L-E amb accent obert, N-C-I-A. Molt bé, Phoebe, fantàstic. Molt bé. Paula, som-hi? Humanista, humanista. Humanista. H-U-M-A-N-I-S-T-A. Molt bé, Paula. Berta? Caragolera. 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 C-A-R-A-G-O-L-E-R-A. Molt bé, Berta, molt bé. Ariadna? Benefactor, benefactor. Benefactor. B-E-N-E-F-A-C-T-O-R. Molt bé, Ariadna, fantàstic. Marta, fortalesa, fortalesa. Fortalesa. F-O-R-T-A-L-E-S-S-A. Ai! Incorrecte, aquesta paraula només porta una S. Fortalesa, no fortalesa. Marta, et prenem el comodí. Un aplaudiment per la Marta. Fem ús del comodí, seguim jugant, evidentment. Tanquem el tercer nivell amb el David, que ens lletrejarà albergínia. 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 A-L-B-E-R-G-I amb accent tancat, N-I-A. Molt bé, David, un fort aplaudiment pel David i també per la resta de companys. Tanquem el tercer nivell i passem al barbarisme intrus. Barbarisme intrus, ja sabeu que és una prova amb polsador, 25 punts en joc i, el que és més important, opció de rebot, d'acord? De les següents tres paraules que us plantegem, quina és la paraula que és un barbarisme, d'acord? Opció A, musculatura. Opció B, canyeria. Opció C, trombonista. Repeteixo, prova amb polsador. Musculatura, canyeria, trombonista. Quina és la paraula incorrecta? Vinga, som-hi, col·legi. Pare Manyanet. Canyeria. Canyeria. Com ho diríem, de canyeria, si és que fos aquesta la paraula incorrecta? No, ho sabeu? No ho sabem. Hem escoltat el jurat. Efectivament, és canyeria. Aquests 25 punts ja els tenim. Anem a escoltar la correcció. Doncs sí, la resposta és la B, canyeria. En català, del conducte per transportar fluids, en diem canonada i no pas ni canyeria ni tuberia. Exacte, canonada. Molt bé, vinga. 25 punts més. Si detectem la paraula incorrecta, el barbarisme, entre les tres següents. Opció A, sèpia. Opció B, moniato. Opció C, he dit B, B, perdó, moniato. Opció C, andami. Caram! Quin ímpetu. Som-hi, vinga. La... Sí. La A? Sí. Sèpia? És sípia. Sípia. Escoltem el nostre jurat. No, rebot. Sèpia, moniato, andami. No cal prem el pulsador, David. Ah, vale. Ja està clar que sou vosaltres qui respondreu. Som-hi? Una resposta? Andami. Andami. Com en diríem, d'andami, si és que fos aquesta, Ariadna? No ho sabem. Escoltem el jurat. És andami? Efectivament. 25 punts. Anem a escoltar la resposta correcta. Com diríem d'andami en català? Doncs sí, en català, de la construcció provisional on s'enfilen els obrers per treballar, en diem bastida i no pas andami. Efectivament, bastida i no andami. Un aplaudiment per tots ells. 25 punts en cada banda. Som a la meitat del Piqui Lletres d'avui. Si us sembla, fem un primer repàs dels punts que portem acumulats.
En aquests moments, el Col·legi Pare Manyanet Grup A ha aconseguit 190 punts. Aplaudiment per ells, per elles, perdó. 190 punts. I el Col·legi La Presentació Grup B n'ha aconseguit 230. 230 punts. Així estan les coses de moment en aquesta, recordem, primera semifinal del Picalletres d'enguany. D'avui en sortirà un primer finalista per la final que disputarem d'aquí dues setmanes. Seguim i ho fem amb el quart nivell. Quart nivell, 40 punts en joc. Ara sí, podeu començar a demanar-me ajuda, si us cal, paraules d'un màxim de 12 lletres. Fibi, som-hi? Vinga, per 40 punts. Improvisació, improvisació. Pista. Ajuda, improvisació, acció d'improvisar, és a dir, de fer alguna cosa sense preparació. Improvisació. Improvisació. I-M-P-R-O-V-I-S-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, sí, fantàstic. Paula. Grotescament, grotescament. Ajuda. Ajuda. Grotescament, d'una manera grotesca, que fa riure per la seva estranyesa, lletjó o absurditat. Grotescament. Grotescament. G-R-O-C. Incorrecte, és una T, no pas una C. Paula, què hem de fer? Fem servir el comodí, no? Un aplaudiment per la Paula, que ho està fent molt bé, eh? Escolta'm, les coses com siguin, ho està fent molt bé la Paula. Berta, som-hi. Cercafresses. Pista. Cercafresses. Pista. Persona que provoca conflictes o enrenous. Cercafresses. La pots tornar a pronunciar? Sí, cercafresses. Cercafresses. C-E-R-C-A-F-R-E-S-S-E-S. Molt bé, Berta. Sí, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, eh, la paraula, eh? La Berta ha respirat fons, eh? Clar, és que déu-n'hi-do, eh? Tu la dius molt, aquesta paraula? Ets un cercafresses, no? Ah, jo sí, dia sí, dia també. Què va, què va? Som-hi, Ariadna. Descendència. Descendència. Ajuda. Ajuda, descendència. Conjunt de descendents. Descendència. Torna-hi. Descendència. D-E-S-C-E-N-D-E, amb accent obert. N-C-I-A. Molt bé, Ariadna, també. Molt bé, molt bé. Bé, són paraules un pèl més complicades en el programa d'avui, però clar, és que ens trobem davant de dos centres que ho fan molt bé, eh? Saben fer molts punts, eh? Ara ens hem de complicar una miqueta. Marta, som-hi. Desencibello. Desencibello. Ajuda. Ajuda. Desencibello. Present. Jo trec la cibella, és a dir, la peça que hi ha en un dels caps del cinturó per passar-hi l'altre cap. Desencibello. Desencibello. D-E-S-E-N-C-I. Incorrecte, és una S, no pas una C. Llàstima, és una S en lloc d'una C. Marta, no tenim comodí. Un fort aplaudiment per la Marta, que ens deix en aquest moment. Tornarem a estar amb tu al final del programa. Marta, gràcies. Acabem aquest quart nivell amb el David, que ens lletrejarà llevataques. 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 L-L-E-V-T-A-Q-U-E-S. Molt bé, David, sí senyor. 40 punts que el David afegeix en el seu marcador. Acabem així, tanquem el quart nivell i passem a la darrera prova lingüística, que, com bé sabeu, és l'errada oculta. L'errada oculta, una prova amb possibilitat de rebot. Teniu dues targetes, una per cadascun dels dos equips. Hi han tres paraules en joc. Una d'elles està mal escrita, conté una errada, l'heu de detectar i l'heu de corregir. Berta i Fibi, som-hi. Opció A, història. Opció B, laborable. Opció C, coliseu. Us les estic llegint tal com us les presentem, eh? No vol dir que siguin correctes. Història, laborable, coliseu. L'opció B, laborable, va en B alta. Va en B alta. Escoltem el jurat. Efectivament, laborable és una paraula que s'escriu en B alta, no en B baixa. Perfecte. 25 punts per vosaltres. Anem ara cap al Col·legi La Presentació. Opció A,
diurn. Opció B, desglàs. Opció C, tanmateix. La C, tanmateix. Tanmateix, per sí. Què? Perquè la primera M és una N. En lloc de doble M seria sí. N i després M. Escolta'm el jurat. Fantàstic, molt bé, Arianna. Efectivament, tanmateix és N-M. 25 punts, doncs, per cadascun dels dos equips. Encetem ara el cinquè i darrer nivell. Cinquè i darrer nivell, com dic, el nivell que, ja, com ja sabeu, ens dona més punts. Aquí es pot ser molt decisiu, això, eh? Recordem que estem a la primera de les dues semifinals i, per tant, molta calma, que aquesta prova, si ens tranquil·litzem, ens pot aportar molts punts i ens pots fer anar directament a la final. Fibi, som-hi, per 100 punts. Multitudinàries, multitudinàries. Pista. Ajuda, multitudinàries, que pleguen un gran nombre de persones. Multitudinàries. Multitudinàries. M, U, L, T, I, T, U, D, I, N, A, amb accent obert, R, I, E, S. Molt bé, Fibi, fantàstic. 100 punts que acaba de guanyar la Fibi. Paula, el teu torn. A confessionalitat. Déu-n'hi-do. A confessionalitat. Ajuda. Ajuda. A confessionalitat, caràcter de no confessional, és a dir, que prescindeix de les confessions religioses. I torno. A confessionalitat. A confessionalitat. Molt bé. A, C, O, M, F, E. Incorrecte, has dit M i és una N davant de la F. Paula, és una N de confessar, no de confessar. Paula, amb aquest fort aplaudiment acomiadem fins aquí un momentet. Gràcies, Paula. No són senzilles, eh? Són llargues i complicades. Berta, som-hi? Vinga. Connaturalització. Connaturalització. Ajuda. Ajuda. Acció de fer natural o habitual. Connaturalització. Connaturalització. C-O-N-N-A-T-U-R-A-L-I-T-Z-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, Berta. Molt bé. La Berta manté encara el seu comodí intacte, eh? Fantàstic, Berta. Igual que l'Arianna. També tens el comodí. Molt bé. Els professionals, avui. Arianna, som-hi. Electroacústica. Electroacústica. Ajuda. Electroacústica. Disciplina que estudia les relacions entre les manifestacions sonores i les elèctriques de l'energia. D'acord? Electroacústica. Electroacústica. E-L-E-C-T-R-O-A-C U amb accent tancat S-T-I-C-A. Molt bé, Arianna. Molt, molt bé. Fibi, som-hi amb la teva darrera paraula. Persuasibilitat. Persuasibilitat. Ajuda. Ajuda. Persuasibilitat, qualitat de persuasió. És a dir, de convèncer algú d'alguna cosa. Persuasibilitat. Persuasibilitat. No. Persuasibilitat. Persuasibilitat. P-E-R-S-U-A-L-I. Incorrecte, t'has deixat dues síl·labes. Ens hem menjat la S, ens hem menjat la I. Fibi, gràcies. Un fort aplaudiment per la Fibi, que ens deixa per uns instants. I tanquem aquest cinquè nivell amb el David, que també conserva el seu comodí intacte, això vol dir que ho està fent molt i molt bé, i segur que ara és capaç de sumar aquests 100 últims punts d'aquest darrer nivell. Acaramel·lèssiu. Acaramel·lèssiu. Pots tornar a repetir? Acaramel·lèssiu. Ajuda. Ajuda. Acaramel·lèssiu. Imperfet de subjuntiu. Vosaltres convertíssiu en caramel. Acaramel·lèssiu. Acaramel·lèssiu. A, C, A, R,
A, M, E, L, M accent tancat, S, S. Incorrecte, aquesta paraula va més a la geminada. Te l'he intentat marcar, David, te l'he intentat marcar, però el David no se n'ha adonat, li prenem aquest comodí i aquest fort aplaudiment pel David. Li prenem aquest comodí i hem arribat al final d'aquesta primera semifinal. Per tant, l'únic que ens queda és tornar a cridar els vostres companys i companyes amb nosaltres per fer aquest recompte de punts finals, si us plau. Col·legi Pare Manyanet, la Fibi, la Marta i d'altra banda la Paula, que ja la tenim aquí. Doncs ja està, la sort està tirada ja. Què us sembla? Li demanem al jurat quants punts hem fet. Sí? Vinga, jurat. Les puntuacions finals queden de la següent manera. El Col·legi Pare Manyanet, grup A, ha aconseguit 495 punts. I aquest fort aplaudiment per elles tres, 495 punts. Què us sembla, Paula, Ariadna i David? Que seran més o menys de 495? Creieu? Ni idea, eh? Va, jurat, digue'ns-ho, digue'ns-ho. El Col·legi La Presentació, grup B, n'ha aconseguit 435. 435! 435! I això vol dir que no us ho creieu? No! Això vol dir que la Fibi, la Berta i la Marta van directament a la final del Picalletres, que celebrarem exactament d'aquí dos programes, d'aquí dues setmanes, a Canal Reus Televisió. Enhorabona, d'entrada, ja només el fet d'arribar al final jo crec que és una molt bona notícia. Gràcies a tots i totes per venir a jugar amb nosaltres. Esperem que us hagi passat bé, com sempre que veniu, ho feu molt bé. Gràcies a aquest públic tan fantàstic d'avui també. Gràcies per jugar amb nosaltres des de casa, per acompanyar-nos. I us recordem, la setmana vinent, la segona de les dues semifinals del Picalletres. Gràcies i fins aleshores.